L'Institut Sa Colomina de Vila organitzarà demà una campanya de recollida de sang en el que pot participar tota la ciutadania. Els alumnes han organitzat aquesta activitat conscienciats de la falta de recursos sanguinis del Banc de Reserves Balear. A les Balears es necessiten 200 donacions de sang al dia i només el 2% de la població es donen regular. Les reserves del banc de sang són limitades i és imprescindible augmentar els seus recursos. Per tal de revertir aquestes xifres, els alumnes de tercer d'ESO de l'Institut Sa Colomina de Vila han organitzat demà una campanya de recollida de sang. És bastant important tenir el banc de sang ple perquè la sang és molt important i la sang no es pot fabricar. Des de les 10 del matí al gimnàs de l'Institut es muntarà un hospital de campanya perquè tothom qui vulgui donar pugui fer-ho. Avui estem organitzant els tríptics, els cartells, perquè estigui tot preparat. Es convida a tothom que vulgui venir a donar sang. S'habilitarà el gimnàs i esperem fins i tot que hi hagi que esperar per donar. Per ser donant només cal ser major d'edat, pesar més de 50 quilos i no tenir ni piercings ni tatuatges recents. Els grups seronegatiu i A positiu són els que actualment compten amb menys reserves. Però tots els grups sanguinis són importants. Que molta gent venga perquè és molt important. La campanya estarà en marxa demà des de les 10 del matí fins la 1:15 del migdia i en horari de tarda de 5 menys quart a 7:30. Avui l'Institut de Sa Colomina Vila ha estat l'escenari de molta solidaritat i és que desenes de persones han passat per avui per allà per donar sang. La campanya de sensibilització que els alumnes han realitzat conjuntament amb el Banc de Sang Balear ha estat tot un èxit. Èxit a la campanya de donació de sang organitzada pels alumnes de l'Institut Sa Colomina Vila. Els al·lots han fet una feina superbona en quant a difusió de lo que es aquest acte y estamos súper contentos. Nos hemos sentado, no hemos parado, ¿no? Des de primera hora del matí, per les lliteres de l'hospital de campanya muntat al gimnàs del centre, han passat desenes de donants. Una de les donants és Raquel, mare d'un dels estudiants implicats en la iniciativa. Cuando llegó ayer del instituto a casa a la hora de la comida, cuando llega él me dice, mamá, te recuerdo, mamá, que en el cole hay que ir a donar sangre, que esto, que el otro. Y yo, pues bueno, mañana estaré ahí. I aquí estamos. Com ella, Joaquín. Va ser un alumne i els seus amics que em van dar un tríptic dient que avui aquí hi havia donació de sang i per això he vengut. Aquest gest cobra vital importància precisament ara que l'illa s'ompli de gent amb l'inici de la temporada, ja que es multipliquen els incidents en què és necessari fer una transfusió de sang. En el hospital tenemos lo que se llama el protocolo de hemorragia masiva. En un paciente politraumatizado, cuando tienen heridas de extremísima gravedad, necesitan un aporte de sangre enorme. Safae, saps què li ha passat a l'Alais? Sí, que va tenir un accident molt greu i necessita sang urgent. Jo ara anava a donar perquè tenim el mateix grup sanguini. M'acompanyes? Jo no tinc el mateix, però aniré amb tu a donar per les altres persones que ho necessiten. Fer-ho per mi i per a tots. Donar sang és important, una vida pot salvar.